Cada cop que hi ha una mort per violència de gènere, tots els ulls es posen sobre l'agressor amb una barreja de condemna i incredulitat. No n'hi ha una única causa i no hi ha un únic perfil, però sí que hi ha una circumstància que es repeteix en molts casos, el consum d'alcohol o de drogues. No hi ha un prototipus d'agressor de violència de gènere. No n'hi ha, però segons un estudi recent, amb agressors que han passat pels jutjats de Valls, el Vendrell i Tarragona, són consumidors de drogues o d'alcohol en un 60% dels casos. Solen tenir falta de control dels impulsos, dèficit d'autoestima i han viscut un trencament de la relació amb la víctima en els últims 6 mesos. També són homes que gestionen malament la ira, són homes que tenen dificultat per expressar els seus sentiments i que tenen dificultat de comunicació i de gestionar els conflictes. La meva dona és meva, que la gelosia és una manera d'estimar, aquestes coses. Un 16% són reincidents en este tipus de delinqüència i un 23% havien trencat l'ordre d'allunyament. Els jutges tenen la possibilitat de demanar als metges forenses que facin un informe d'avaluació del risc, on consta si es detecta risc d'escalada amb la violència, de reincidència o d'altres víctimes potencials, com els fills. Els resultats poden ajudar els jutges a decidir, per exemple, si seria convenient o no aplicar l'ingrés a presó. El jutge no pot convertir-se, diguem, en un expert absolut. Ajuda a una decisió, entre cometes, més fundada, amb una decisió més segura i, per tant, més respectuosa amb els drets fonamentals en joc. El problema és que actualment, en només un 6% dels casos denunciats, es demana que es faci l'informe d'avaluació del risc.